que ho trobarem, nen, això. Bon viatge. El Sanja ha dit 3/4 d'hora. Això és a Salaiun, veus? Sí, molt bé. Això és a Salaiun. I aquelles palmeres... I no veus com estem de bon dematí, anem una mica tan fresca. No hi ha gaire siroco avui, eh? No hi ha siroco. Siroco avui no hi és. Avui no hi és. A berenar, em vaig assentar a la mateixa taula que els paracaidistes. I què vine a ser aquí? Dic, aquí un carnatge. Pues mira, ja t'invitamos, no sé quant, pim-pam. I em vaig despertar al matí amb una mal de cap. Va a la retreta allà a formar, i ens formen, i ven els paracaidistes cap allà on estaven formats, i dic, amb el company, dic, n'hi ha un gilipolles que s'ha apuntat a paracaidistes. I diuen el meu nom. Seleccionem les cames ja. Ja, em sembla que no caldrà molt. No, doncs aquest batge no està. Deixat, perquè, hòstia, i mira, i on vas comprar tu allò dels... la barca i els... Allà que hi havia el Zoco estava per allà, no? Hi havia l'església aquella i una mica més cap allà hi havia el Zoco. El Zoco, sí. Hòstia, Mira, que encara hi ha negres venent allà, no se sap què. Hòstia, anem a veure, anem a veure. Sí, mira. L'entrada del Farners. L'entrada, no? Eh? Ulls, que maco. I ara qui hi haurà aquí dintre? Anem a mirar-ho? Anem a mirar-ho. Puc vindre, perquè al final tot una colla de rajats. És que anem, en el globus només hi cabíem nosaltres i poca cosa més, Els hi vam dir, hòstia, a veure si... A més em sembla que tenen una mica de vèrtic, eh? Sí. I els sirocos que s'estan tornant a dir que més fotos del que estan. Han trigat, unes quantes hores han trigat al final. Vam fer nit del globo, no? Bueno, hem trigat 36 hores. Sí. I 25 minuts. 3 mesos. El meu no es veu, em sembla que la Duna l'ha acabat de tapar, però jo diria que està allà tocant a la platja. Fem una cosa, ara vindrà el Jeep i anem a... o no, el globo o el Jeep, no me'n recordo ara. És que, nen, el globus ha quedat fet pols ja. Jo crec que vindrà el Jeep. És que